Ecco, fa la benedizione. Are, no, no, are. La benedizione fanale. Germans, des del principi de la Quaresma hem purificat els nostres cors per mitjà de la penitència i de les obres de caritat. Avui ens reunim per començar amb tota l'Eglésia la celebració del misteri pasqual de Nostre Senyor Jesucrist, el qual, per dur-lo a terme, va entrar a Jerusalem, la seva ciutat. Per això, recordant amb fe i devoció aquesta entrada salvadora, seguim el Senyor, a fi que fets per la gràcia, participants de la creu, participem també de la resurrecció i de la vida. Prega, Déu omnipotent i etern, beneguiu aquests rams, a fi que nosaltres, que seguim amb l'exultança el nostre rei Crist, puguem arribar a la Jerusalem. Lectura de l'Evangeli de Sant Marc. Quan s'acostaven a Jerusalem, vora Betfaguer i Betània, a la muntanya de les Oliveres, Jesús envià dos dels seus deixebles amb aquest encàrrec: aneu al poble d'aquí al davant, i així que hi entrareu, trobareu un pollí fermat que encara no l'han muntat ningú. Deslligueu-lo i porteu-lo. Si algú us deia per què feu això, digueu-li: el Senyor l'ha de menester i de seguida el tornarà aquí. Ells se n'anaren i a la cantonada trobaren un pollí fermat fora el portal d'una casa i el deslligaren. Alguns del que han fet. Porten a Jesús el pollí, el guarneixen amb els seus mantells i ell hi puja. Molts entapissaven el camí amb els seus mantells i altres amb ramatges que collien dels camps, i els qui els precedien o els seguien cridaven: Hosanna, beneït el qui ve en nom del Senyor, beneït el regne del nostre pare David, que està a punt d'arribar, Hosanna a dalt del cel. Hem acabat d'escoltar aquestes paraules d'aquest Evangeli de Sant Marc. Ens afegim nosaltres avui també a l'entusiasme i a les aclamacions que els jueus dediquen a Jesús en aquest dia. És una manera de reconèixer la dignitat d'aquell home que parla de la netedat de cor, parla de la justícia, de la misericòrdia, del perdó, de fer bé sense esperar-ne cap recompensa. Però sobretot és una proclamació de fe. Nosaltres, molt millor que aquells jueus, sabem que Jesús és el Messies, és l'enviat de Déu, és el seu propi fill. I si ens assumem a la gentada que l'aclama, també som conscients que ens haurem de posar al costat de Jesús en els moments en què aquests crits de lloança es converteixin en crits de condemna. Els nostres rams no poden ser rams d'una rebuda proclamada protocolària. Són rams d'adhesió, de sintonia i de lleialtat. Amb aquest sentiment, doncs, avui recordem l'entrada de Jesús a Jerusalem i comencem ara la nostra processó.
Germans, imitem el poble que clamava Jesús i caminem en pau. Passarem d'aquí per la plaça del Port, pel carrer Jussà i tornarem a entrar a l'Iglésia. És bé... Ja podem marxar tots, eh? I reina Crist impera, Crist ahir avui i per
Gazavi. Hola. Gazavi. Hey. Hey.